La veritat que això és un orgull perquè després de tot el treball que porta a muntar una festa com aquesta, la veritat és que és una valoració molt positiva la que podem fer de tot el cap de setmana, no? Al principi, el divendres, començàrem en un poquet de pluja, que sí que ens va impedir fer els actes que teníem de vesprada, però bueno, després per la nit ja poguérem fer les cordats tradicionals sense ningú problema, vam poder disfrutar en la penya del coet i la veritat és que van ser un èxit. Ahir dissabte, el dia gran de la festa també, vam tindre la foguera, que vam repartir més de 2.500 racions. Vam tindre el correfoc, que vam veure els carrers plens de gent. Avui, este matí, hem tingut la benedicció dels animals, hem pogut veure tota la cua que teníem. Paners també teníem este matí 2.500 paners que hem pogut repartir, també s'han repartit tots. I ara bé, ara ja per a donar el colofó final a la festa, com podem veure, estem fent el repartiment del berenar, la tradicional xocolata que fan les dones dels clavaris. Sabem que de cara a l'any que ve puguem millorar, puguem seguir creixent la festa de Sant Antoni i puguem seguir fent d'ella la festa gran de l'hivern. Moltíssimes gràcies a la participació ciutadana. És molt important que la gent s'involucre i que faci poble. Enguany se compleixen 100 anys del naixement de Vicent Andrés Estellés. Vicent Andrés Estellés té una poesia que se diu Assumiràs la veu d'un poble. I ahir n'hi ha una estrofa que parla de que allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I jo crec que el que fem en les festes, en les tradicions, és ser poble, crear comunitat. Aquesta és la raó de la festa, que participi la gent i que se senta que forma part de l'Eliana. Ells fan que l'Eliana estiga més viva que mai.